En quin moment estem ara mateix? Jo demanaria, aprofito els teus micròfons per fer una petició important. Els analistes, els periodistes, els intel·lectuals, tots nosaltres, baixem una mica el soroll, que vendrem mal. Jo tindria coses a dir a Esquerra Republicana en aquests moments. Tindria coses a dir a Convergència en aquests moments. Potser tindria ganes de dir-los que facin el favor de no fer el ruc, que s'hi han de posar d'acord, que si perdem aquest moment històric serà per donar-los de bufetades fins al carnet, que és un moment que és únic i que pot ser fugir-se, que els pobles a vegades tenen un moment de desgel, que és quan poden pescar de veritat, i si torna el glaç ja no pescarem. Per tant, endavant, i parlin, i això d'anirem parlant allà hora dels dies, no, esgotin les taules de negociacions. Ara bé, els que estem al voltant i volem que això vagi bé, no hauríem de fer tant soroll, perquè ara és el moment dels moviments tàctics, de les negociacions, de treure pit. Els dos líders importants d'aquest procés, juntament amb els altres, però sobretot, òbviament, Oriol Junqueras i Artur Mas, tots dos han mogut la peça, això és un joc d'escacs, no? I ara el que hem de fer, els que estem al voltant, és tranquil·litzar els ànims perquè aquests dos aconsegueixin tenir un acord. Perquè si Artur Mas i Oriol Junqueras no arriben a un acord sòlid i solvent, que satisfagui a la gent de l'Assemblea, a tots els que hi estem implicats i per tant a una majoria del poble que realment vol votar, si això no ho fan, serà possiblement el procés més decebedor de la història recent. O sigui, Mas i Junqueras poden portar-nos a la glòria o poden enfonsar-nos a l'infern, perquè hem anat molt lluny. És impensable que, havent anat tan lluny, ara les tonteries de partits o de lideratges, el petit caïnisme, el petit corplacisme, ens fessin enfonsar una oportunitat històrica. Això és impensable. Jo crec que tots dos són tipus molt importants. Tenim la sort de tenir dos líders de molta categoria en un moment molt clau i el que han de fer és posar-se d'acord. Les vegades que calguin, que parlin, que es barallin, que discuteixin, que negociïn, és igual. No poden sortir de la taula sense un acord. I jo crec que aquesta és una reclamació que la immensa majoria dels que estem en el procés exigim. Si Mas i Junqueras no són capaços d'arribar a un acord per portar-nos a una consulta en un moment clau, és que no serveixen pel procés. Baixant expectatives, deixant de tenir sentiments, interessos de partits, deixant de tenir interessos personals, baixant una mica l'ambició de cada qual. Jo penso que tots han de fer un gran esforç. Quan Mas diu llista única superant els partits, Convergència està fent un gran esforç. Quan Esquerra diu llista per aigües, també el seu partit està fent un gran esforç. Jo reconec els esforços de tots dos, però és que el moment és únic. Escolti'm, els partits sobreviuran a moltes coses, però no sé si Catalunya sobreviurà si no té consulta. Per tant, el que han de fer és aquestes maquinàries dels partits que són tan devoradores, baixar una mica el soroll i el to i dedicar-se a que aquests dos... Perquè el procés no el podem fer si no pacten Mas i Junqueras. És impossible. Però tampoc el podem fer si fracassen. De manera que jo crec que estem en el moment més delicat del procés que vam endegar, des que vam dir que faríem una consulta a Catalunya. I l'enemic del procés no és Rajoy, no és Espanya, no és el Constitucional, no és el fiscal general, no és ni l'Aznar, que sempre, per dir-ho en castellà, rebuzna por ahí, no? No. L'enemic principal en aquests moments del procés català és la incapacitat dels líders de posar-se d'acord. És a dir, el procés, en aquests moments Espanya no el pot aturar, però el podem aturar els catalans si ho fem malament. I aquesta és la clau. I per tant jo no vull excuses de mal pagador, no vull tonteries corplacistes polítiques, no vull que diguin que és que no s'entenen o que no sé què, no vull ficar el dit a l'ull d'uns dels altres perquè el moment no està per la baixa política. El moment és un moment d'altíssima política, d'alta estratègia, de molta generositat. I espero que estiguin a l'alçada d'aquest moment, perquè si no els haurem de posar molt mala nota a la història. I si perdem aquesta oportunitat els catalans, la perdem ara, probablement la perdem per moltes generacions. Només que pensin Junqueras i Mas i tots els que hi tenen a veure en les taules de negociació, com quedarà Catalunya
si fracassem. Perquè la fúria de l'Estat serà brutal. Perquè aquest és un estat que derrota i després venç. És a dir, humilia en el vençut. I nosaltres ara estem forts, però si som vençuts, ens humiliarà. I per tant perdrem bous i esquelles. I per tant jo no vull fer cap article crític ni cap pensament crític cap a cap d'ells. Només vull que s'asseguin 1000 vegades, 2000, hores i hores, que es cansin, que prenguin molts cafès i que sortin amb un acord. Si jo hagués de fer la carta al tió, diguem-ne, o la carta als Reis d'Orient, que són els únics bons, a mi m'agrada molt més la llista unitària, infinitament més, perquè em sembla que és inequívoca, perquè és un mandat internacional rotund i perquè és el més semblant a una consulta, sens dubte. I aquí, per molt que els altres partits hi posin pegues, des de la perspectiva de la lectura parlamentària, l'única cosa que és inequívoca i inapel·lable internacionalment és la llista única. Ara bé, si la llista única fa impossible l'acord, no és bona, s'ha de buscar una altra. L'únic que és bo és l'acord. És a dir, escoltin, què faran vostès perquè el més aviat possible puguem votar en clau de consulta? Posin-se a treballar. I jo l'única pega que li poso a Mas i Junqueras és que estan parlant poc. Què és això de veure's un dia i dir que parlaran els propers dies? Jo esperava que es veiessin cada dia. Cada matí, cada tarda i cada nit, si cal. I entremig mentre van governant. És a dir, no podem perdre ni un dia perquè el calendari està en vermell. Jo crec que tenen una actitud complicada perquè els interessos de partit xoquen. Però aleshores no estan llegint el moment en clau nacional, sinó en clau de partit. I s'estan equivocant molt si fan aquesta lectura. Però el fet és que el calendari està en vermell i vermell fort. Si nosaltres no podem votar al febrer, el 2015 ens devora, perquè venen municipals i venen generals. Si venen unes eleccions abans que les nostres, el mapa polític el canviaran uns altres. No el canviarà la clau sobiranista, sinó uns altres. El moment emocional fort d'unitat el perdrem. Espanya tindrà molt temps a reaccionar i el 2016 vés a saber què passa. Les eleccions estratègicament i des de la perspectiva dels interessos de país han de ser sí o sí abans de les municipals, perquè la clau sigui catalana, perquè el mapa polític el canviem des de la clau catalana i perquè la tensió del país no pot aguantar més o decebrem a tothom. Però si aquests dos no parlen, si això no ho fan, és evident que aleshores prendrem mal, perquè en el moment en què ja sigui marxa enrere i no puguem votar al febrer, quan votarem? I aleshores què passarà? Que a les municipals, Convergència i Esquerra es mataran vius en el territori i la clau de partit serà més gran que mai i la de país es diluirà absolutament. De manera que jo l'única crítica que faig avui en dia al senyor Mas i al senyor Junqueras, molt fonamentalment perquè són els dos grans artífecs d'aquest procés, és que s'ho prenen massa calma per parlar. Perquè jo crec que estem en vermell. I a partir d'aquí no vull fer cap altra crítica perquè confio que el seny, el sentit estratègic i el sentit de país primarà per damunt del sentit de partit i de l'ambició política. Les enquestes no m'importen gens perquè les enquestes llegeixen una clau antiga que ja no existeix. És a dir, jo no tinc ni idea de si ens anirà bé o malament, però el que sí que tinc molt clar és que no tenen res a veure amb les enquestes que es publiquen. Perquè una cosa és que els partits es presentin de manera normal en unes eleccions, cadascú dient la seva i barallant-se, i llavors podria ser que les enquestes fossin com les hem vist, i una altra molt diferent és que siguin plebiscitàries, amb llistes unitàries o amb acords unitaris per fer un salt endavant i declarar la independència. No hi ha cap enquesta a Catalunya que sigui capaç avui de valorar això, perquè no existeix, perquè no hi ha aquest mapa. I el mapa polític que tindrem a partir del moment que votem no tindrà res a veure amb el vell. Per tant, els resultats de les enquestes, aquestes petites enquestes que es van fent, tenen a veure amb un mapa antic i una realitat antiga que ja no existeixen. I estic absolutament convençuda que si Mas i Junqueras es posen d'acord amb una llista unitària, arrasem. I si es posen d'acord amb prous punts com per semblar realment una consulta, també arrasem. El que no arrasem és ara,
que estan actuant com a comissaris de partits polítics. A mi em semblaria molt injust, que l'home que ha jugat el seu capital polític de manera definitiva, fins i tot oferint el seu propi lideratge en aquest procés, no estigués el primer. Però també reconec que és més important el procés que ell. I si aquest fos l'obstacle, per bé que seria molt injust, també caldria tenir-lo en compte. És a dir, a mi m'agrada més la llista unitària que la compartida, però primo l'acord per damunt de l'opció. A mi m'agrada més Mas primer, però primo l'acord per damunt de l'opció. És a dir, el més important és que hi hagi un acord sòlid que ens permeti al febrer fer eleccions. I això són 2 setmanes d'acords, En tenim 2 o 3 setmanes, no tenim més perquè s'han de convocar 40 dies abans. I les catalanes han de ser 3 mesos abans de les de maig, per tant, els temps estan molt curts. Ara, qui ha de liderar-ho? Jo crec que Mas. És un obstacle per l'acord i Mas està d'acord en fer un pas enrere? Escolti'm, no tinc res a dir, perquè del que s'ha és que Catalunya guanyi. I si no guanya Catalunya, vol dir que ho hem fet molt malament. Qui ens pot impedir ara anar a votar? Qui ens pot impedir tenir un resultat històric, que no l'hem tingut des del 1714, amb el que representa tot el món ens està mirant i nosaltres ho farem malament per la baixa política? Per què és això? I aquell que finalment no aconsegueixi l'acord per culpa del corplacisme i els interessos de partit, la història el jutjarà. I espero que el país també. Per tant, des de la societat civil, des de l'Assemblea Nacional i des del món de l'opinió i el món intel·lectual i la gent del Consell i tots nosaltres, hem d'apretar perquè aquests dos assuïn la cansalada fins a arribar a un acord. No poden aixecar-se de la taula sense acords. Perquè si realment no aconsegueixen acord o fem unes eleccions vulgars i corrents que són, com sempre, dels partidets barallant-se entre ells, la veritat és que haurem fet un ridícul espantós. Haurem fet el pitjor que pot fer un poble a la història, que és el propi ridícul. Podemos no em preocupa gens, perquè jo crec que no hi ha ni un sol votant del sí que se'n va a Podemos. Podemos li treu una llapada important de vots a Ciutadans per l'actitud antisistema que Ciutadans també té. Ciutadans li treu una part important en el PP, el PP queda en l'esquelet, cosa que es mereix, i probablement Podemos s'engreixa per el vot socialista més espanyol i per una part del vot iniciativa també més espanyol. Votants del sí, ni una Podemos. Ens sorprendria molt. Jo crec que no tenim, però Podemos l'únic que fa és, dins d'aquest mapa mogut, el mou més. Però com que el mou per la banda del no, a mi, benvinguts, aquests potser seran més raonables que els altres que tenim. És a dir, entre Podemos i Ciutadans prefereixo Podemos, per tant, zero preocupació.